Nova oficina mòbil de proximitat de la Guàrdia Urbana a Badalona. Un vehicle equipat i amb 2 agents donarà servei als diferents districtes de la ciutat per facilitar certs tràmits a la ciutadania. La furgoneta s'ha presentat aquesta setmana i ja està de servei. Es tracta d'un pas més cap al canvi de model policial, un procés que acabarà a principis de 2017. Aquesta furgoneta passejarà per tota la ciutat, però sobretot per llocs de molta població i també principalment per aquells llocs on hi ha més demanda veïnal. Aquesta setmana, tots els grups del Parlament de Catalunya s'han compromès a presentar esmenes al pressupost si aquest no inclou una partida destinada al nou Institut Lola Anglada. El compromís ha sortit de la reunió que va mantenir la plataforma Pro-Institut Lola Anglada amb tots els grups parlamentaris. Reiteren la necessitat que el projecte s'inclogui en els pressupostos de la Generalitat perquè volen inaugurar l'edifici el curs 2018-2019. En parlem tot seguit. Benvinguts als 7 dies. Comencem. La Guàrdia Urbana de Badalona disposa des d'aquest dimecres d'una oficina mòbil de proximitat que s'aproparà als districtes de la ciutat i a on es podran fer certs tràmits. Una furgoneta equipada que estarà situada de forma programada en aquells punts de la ciutat on més demanda de seguretat hi ha. Un vehicle equipat i amb 2 agents ha encetat aquest dimecres la iniciativa al Mercat Setmanal del barri de la Salut. L'oficina mòbil donarà serveis sobretot als barris amb més densitat de població, on s'ha produït una major demanda els darrers mesos, com és el cas dels districtes 2, 4 i 6. També tindrà una presència més intensa als enclavaments amb més afluència de persones, com és el cas dels mercats ambulants i els mercats municipals. Aquest divendres era present als encants de Montigala. En una fase pilot, aquest 2016 prestarà serveis durant els matins. A partir de 2017, explica Dolors Sabater, la furgoneta també funcionarà durant les tardes. En aquesta primera fase només serà al matí, a partir del primer trimestre de 2017 ja serà en fase de matí i tarda i la presència en els districtes serà programada i per tant la ciutadania podrà saber a quin dia li toca, quin dia de la setmana toca i a on estarà aquesta furgoneta. Els ciutadans podran realitzar alguns tràmits burocràtics, presentar queixes o denúncies i demanar informació sobre diferents qüestions. Segons fonts policials, en aquests primers dies de servei, les tasques que han realitzat els agents han estat bàsicament la de donar informació a les persones que s'hi han apropat i per això encara no han atès cap denúncia. El fet que tan sols faci 3 dies que està en funcionament fa que els ciutadans encara no coneguin exactament quins són els tràmits que poden realitzar. Lo veo muy bien, ¿no? Porque a veces pues no tienes que bajar, como dices tú, para poder hacer trámites. Aquí a la gente a veces le roban el dinero y eso, pues si está aquí hace la denuncia y no necesita ir a otro sitio. Porque bueno, hay veces que hay mucho papeleo, mucho a esperar y esto de esta manera pues sería más fácil de hacer las cosas, digo yo. Hombre, yo lo veo bien. Y más, yo vivo aquí arriba en Santo Cristo y ahí, pues bueno, siempre si está cerca y hay algún problema, pues si está cerca mejor que no llamar y que vengan no sé cuándo. Me parece perfecto. Cualquier cosa, todo lo que sea seguridad y cualquier cosa para proteger el mercado me parece estupendo. Els ciutadans podran realitzar alguns tràmits burocràtics, presentar queixes o denúncies i demanar informació sobre diferents qüestions. Aquesta iniciativa s'emmarca dins l'estratègia municipal per reforçar la policia de proximitat i té un caràcter força simbòlic pel que fa a la filosofia del govern, ja que la furgoneta d'aquest servei va ser un dels vehicles de la unitat Omega del mandat d'Albiol. Com dèiem, aquesta furgoneta vol acostar-se més a la ciutadania. Montse, quines altres novetats hi ha respecte a aquesta reformulació del cos de la policia local? Doncs es troba en la seva fase final, serà el 2017 quan s'acabi de posar en marxa aquest nou organigrama i el que vol el govern local és que hi hagi aquesta proximitat de la policia local amb el cos de la Guàrdia Urbana. Hi haurà aquesta reformulació, de fet aquesta proximitat es fa amb aquesta furgoneta de la qual parlàvem, però també es desvetllaran alguns dubtes, com per exemple el futur
futur de la comissaria de Sant Roc. Veurem si es tanca com s'havia anunciat fa un any o si continua en funcionament. Fins aleshores, el cos de la policia local iniciarà els propers dies el procés d'incorporació de 6 nous agents. De fet, ja se n'han autoritzat la convocatòria de les oposicions. Dolors Sabater també ha recordat que de moment no es podran cobrir totes les vacants, ja que estan subjectes a les lleis de l'Estat i l'Ajuntament no té sobirania per decidir les incorporacions policials. Per cert que l'alcaldessa Dolors Sabater ha parlat aquesta setmana també de la investigació que el govern va obrir arran de les acusacions que va fer la Plataforma Sindical Unitària. Recordem que la PSU, durant el ple del mes de gener, denunciava coaccions a alguns agents, perquè, segons deien, els rebien pressions per no obrir diligències i d'aquesta manera maquillar algunes de les dades de delinqüència. Dolors Sabater ha parlat aquesta setmana al programa 360, el Badalona 360, i ha explicat que la investigació desmunta els arguments de la PSU. Aquesta investigació ja ha donat els seus resultats i uns resultats que demostren que no és certa aquesta acusació, uns resultats que explicarem, farem en el seu moment una presentació pública dels resultats, una mica per poder-ho explicar bé a la ciutadania, perquè realment va ser molt greu el que es va dir i seria gravíssim que passés. Ens falta acabar de tancar alguns serrells de la investigació, però ben aviat farem públics aquests resultats. La plataforma Institut Lola Anglada ha arrencat aquesta setmana el compromís de tots els grups polítics amb representació al Parlament de Catalunya, el compromís, dèiem, d'impulsar la construcció del nou institut al barri de Canyadó. Ho han aconseguit aquest dimecres, després de reunir-se amb representants de tots els grups parlamentaris a la Cambra Catalana. Des de la Pila reiteren la necessitat d'incloure el projecte al pressupost de l'any que ve per començar així a fixar dates en el calendari i que es pugui inaugurar a l'Institut el curs 2018-2019. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, es comprometia abans d'estiu a elaborar l'avantprojecte per a rehabilitar l'antiga escola, un pas, però, que encara no s'ha dut a terme. Des de la plataforma Institut Lola Anglada destaquen la cordialitat i entesa amb què s'ha produït aquesta nova trobada, on tots els grups parlamentaris s'han compromès a presentar una esmena si el projecte de remodelació de l'edifici no està inclòs en els pressupostos de la Generalitat. La plataforma insisteix en que reformar l'antiga Lola Anglada és la millor opció per tenir un institut al centre a curt termini. El punt clau realment per l'experiència que tenim nosaltres quan es va construir, per exemple, l'Aula Anglada, l'escola que tenim aquí darrere, és entrar pressupostos. Si no tens diners, hi ha molt bones voluntats, molts projectes, moltes coses, però no s'avança. Llavors, per tant, el que ens han acceptat és que nosaltres, en els pressupostos d'aquest any, entri una partida perquè això pugui continuar i l'any que ve es pugui fer alguna cosa. Aquest ha estat un dels compromisos que ells revisaran primer si estan ja en els pressupostos prevists per al govern i si no hi estessin, tots els partits farien una esmena perquè s'inclogués. La Pila ha volgut reiterar que el districte 1 és l'únic del municipi que no compta amb un equipament educatiu de secundària. Recorden que el progressiu augment de la natalitat i l'arribada de nous veïns al barri propicien la demanda de noves places de secundària. Som l'únic districte de Badalona que no té equipament de secundària, que a nivell demogràfic ja hi ha diversos cursos passats i futurs que els fills, els nostres fills i filles, els nens d'aquesta zona es quedaran sense institut a la zona i hauran d'anar lluny, i després que tenim un edifici de 90 anys de dedicació educativa que està buit i que amenaça amb quedar sense ús o degradat. Recordem que el ple municipal ja va preparar administrativament el terreny perquè una part de la pastilla de la Jumberca davant l'antic edifici pogués servir per ampliar l'hipotètic futur institut. Aquests dies una immobiliària ja ha iniciat una promoció al sòl de la vella fàbrica i la Pila espera que això doni embranzida al projecte.
El portaveu de la plataforma ho deia, el districte 1 és l'únic de Badalona que no té un institut públic i, de fet, en un període curt de temps veurà augmentada la densitat demogràfica, ja que s'estan construint moltes promocions d'habitatges. Doncs sí, són diverses les que estan en marxa i també algunes de les que ja han acabat. Per exemple, tenim les de l'Avinguda Navarra, l'antic camp del Badalona, a tocar de l'Escola Artur Martorell, també al final de la Riera Canyadó, on estava la fàbrica del Cristall, i com citàvem també les de la fàbrica Joan Berca. Precisament ara que aquesta promotora Corp ha engegat una nova promoció de pisos a la fàbrica Joan Berca, un grup de veïns del barri de Canyadó denuncia que la promotora es va vendre pisos fa 4 anys que tenien moltes deficiències. Doncs sí, han engegat una protesta i ho han fet precisament en el moment en què s'estan comercialitzant aquests nous pisos a l'antiga fàbrica Joan Berca. Denuncien tot d'irregularitats en els seus pisos que fa 4 anys que estan llestos. Esquerdes, humitat, inundacions, desnivells, despreniments a alguns balcons i plaques solars inutilitzades són algunes de les queixes dels veïns que habiten als edificis de la Corp al carrer Eduard Marquina. Asseguren que van pagar per unes prestacions que mai han pogut gaudir, com ara l'energia solar per escalfar l'aigua de les calderes. A dia d'avui, moltes calderes estan rovellades, malgrat que mai s'han arribat a utilitzar. Cada vez que llueve, el parking es una piscina, se llena de agua, hay goteras, incluso algunos coches han tenido que poner encima de sus coches unos toldos para que no les caiga pintura en los coches. Por ejemplo, el encofrado de los techos del parking no quitaron bien las tablas y casi se le cae una tabla a un vecino. Y las grietas, en cualquier pasillo del edificio hay grietas por todas partes. D'estalvi energètic, que en aquest cas eren plaques solars, no ha funcionat mai, no es va provar, no es va posar en marxa. Fins ara la Cort només ha respost als veïns amb evasives, tot declarant que la responsable dels desperfectes era la constructora i no pas la promotora immobiliària. Segons els mateixos veïns, la comunitat ha rebut advertències per part de la promotora per no manifestar-se ni parlar als mitjans sobre els desperfectes que pateixen els seus habitatges. Per aquestes raons, els veïns de Canyadó demanen que la promotora es dediqui a arreglar els desperfectes dels edificis que ja han venut. Però no només són aquestes les queixes. També els veïns denuncien irregularitats perquè, per exemple, no hi ha comptadors elèctrics o no tenen la llicència per fer ús de l'aparcament subterrani. A més, si es multés, en aquest cas a la immobiliària, a Corp, són els propietaris dels pisos els que haurien de fer-se càrrec d'aquesta despesa. Sentim els veïns, però de moment Corp no ha volgut fer declaracions a Televisió de Badalona. Encara no estan solucionades totes. Evidentment hem anat solucionant-les, corregint-les, però ha estat fent-nos càrrec nosaltres de totes les despeses i de tot el que suposa. Se'ns ha amenaçat, se'ns han enviat burofax, dient que no poséssim pancartes, que no diguéssim res en contra de ningú. La Fundació Badalona Capaç ha pres una decisió inamovible. Vol que el nou edifici de la seva futura seu estigui al barri de la Morera. Això ho manifestarà en el ple extraordinari que, juntament amb els grups de l'oposició, han convocat i que s'ha de celebrar en 2 setmanes. Uns i altres s'han reunit aquesta setmana a la seu de la Fundació al barri de Sant Roc per mostrar la seva defensa del projecte que ha de construir la nova seu al Turó de l'Enric. Badalona Capaç refusa la proposta de l'equip de govern que planteja situar la nova seu de la Fundació a Montigalà. Argumenten que només hi tindrien una concessió per 50 anys i que a Morera el període seria de pràcticament un segle. Representants de pares i mares diuen que la decisió és irrevocable.
Només accepten el projecte inicial en què l'empresa Mercadona obre un hipermercat a la falda del Turó de l'Enric a Morera i construeix la nova seu a la planta superior. Empieza a carecer de sentido la reconsideración de esa opción o de otras alternativas que realmente impliquen la utilización de suelo público en condiciones de cesión de usos. Representants del Partit Popular, de Convergència i Unió, Ciutadans i del Partit dels Socialistes han assistit a la trobada amb pares i mares de la Fundació. La fita és que l'equip de govern convoqui un ple extraordinari per debatre i portar a aprovació la proposta. Acusen el govern de mentir sobre els motius del bloqueig del projecte de Morera. Segons diuen, el govern va argumentar que no portava el projecte a l'últim ple perquè faltaven documents quant a un informe sobre viabilitat i en realitat després va reconèixer que no era així. Després de 500 dies de govern municipal, Badalona Capaç vol solucions per tal que el dia a dia dels usuaris que treballen a la Fundació, persones amb discapacitats, ho facin en un equipament que no estigui obsolet i que no s'adapta a la normativa. Precisament aquesta setmana, el regidor de Badalona Democràtica, José Tellez, ha afirmat que és de sentit comú que la millor alternativa per Badalona Capaç és la de Montigalà, millor que la del Turó de l'Enric. Tellez ha lamentat que Badalona Capaç no tingui en compte, segons diu, les opinions dels tècnics municipals. Per això, el govern proposa a la Fundació la creació d'una comissió tècnica que assumi opinions dels tècnics municipals i la dels consultats per Badalona Capaç. L'acord que tenim és poder reunir una comissió tècnica on hi hagi tècnics d'una banda i tècnics d'una altra perquè puguin contrastar les diferents opinions sobre l'alternativa de Montigalà. Una alternativa que molta gent, hi ha alguns que són molt bel·ligerants en públic, en privat, ens reconeixen que és una alternativa millor a l'alternativa del Turó de l'Enric. El Partit Popular acusa al govern de fer servir la imatge institucional de l'Ajuntament amb fins partidistes. Ho ha fet després que hagi onejat al balcó de la Casa de la Vila la bandera de Berga com a suport a l'alcaldessa Montse Venturós, que va ser detinguda fa uns dies per tenir una estelada al balcó del municipi del Berguedà durant les darreres eleccions i després que la pròpia alcaldessa i el regidor Tellez participessin en una manifestació de suport. Per als populars, aquests actes són una mostra més que el govern pensa més en el procés independentista que no pas en la gestió de la ciutat. Els populars presentaran una moció de reprovació a l'equip de govern en el proper ple. Unes 180.000 persones podran votar a partir de dilluns entre les 139 propostes on s'ha de repartir els 14 milions d'euros del pressupost d'inversions municipals. Les votacions seran del 14 al 27 de novembre i hi haurà un superdissabte, el dia 19 de novembre, en què es farà una crida al vot, habilitant diferents punts de votació a punts neuràlgics de la ciutat. La votació començarà a partir del dilluns 14 de novembre i es podrà fer online a través de la web mitjançant ordinador, tablet o mòbil, o presencial a les 6 oficines del districte municipal on hi haurà 2 ordinadors instal·lats per cada oficina per assistir a aquelles persones que necessitin ajuda. Estem orgullosos, primer, de portar a terme una iniciativa com aquesta perquè a nivell estatal o a nivell de l'Estat és de les ciutats, si no vull dir, és l'única ciutat que ha portat 14 milions, que és el 45% del pressupost d'inversions a decisió de la ciutadania. Una cinquantena d'entitats col·laboren en aquesta votació, que compta amb la participació de tots els instituts de la ciutat i dels casals de la gent gran. A la web participa.badalona.cat es podrà votar quins projectes es poden realitzar amb una despesa de fins a 1 milió d'euros al districte i també quins projectes de la ciutat es trien fins a arribar als 8 milions. El consistori també preveu una participació alta de més de l'1,5% que van votar els pressupostos al gener. En tot cas, la votació serà vinculant pel govern i després haurà de passar pel ple de gener. L'Ajuntament i la Federació de Paradistes Municipals ultimen els detalls per renovar la gestió dels mercats municipals i consensuar l'actualització de l'ordenança. Alguns comerciants critiquen que fins ara han rebut molt poca informació i només esperen que aquesta regularització no impliqui un increment de la taxa que han de pagar. Des del govern assegura que existeix un compromís per no augmentar l'impost i que en les properes setmanes podria estar tancada. Fa setmanes que els mercats municipals corren rumors sobre el canvi de gestió dels equipaments comercials i la taxa que paguen els botiguers.
Govern i representants dels paradistes es troben en procés de negociació i volen consensuar el funcionament i l'assumpció dels costos d'ara en endavant. La qüestió que més preocupa als comerciants és quina quantitat acabaran pagant al final d'aquest procés. A dia d'avui, per exemple, al Mercat de Sant Roc paguen entre uns 200 i uns 400 euros mensuals per botiga. Critiquen que fins ara no hi ha gairebé informació i alguns negocis avisen que si les quotes pugen, moltes parades s'hauran de tancar. Nosotros lo gestionamos ahora mismo lo que son los mercados, cada uno su mercado, y la propuesta que se ha hecho por nosotros, por parte de nosotros, es seguir haciendo esa gestión. El govern va aprovar inicialment fa un mes l'actualització de l'ordenança de mercats per regularitzar la situació legal dels edificis d'abastaments. Segons explica el tinent d'alcalde de Badalona Pròspera i Sostenible, Àlex Mañas, els convenis entre consistori i equipaments porten anys sense cobertura i sense ser renovats, i normalitzar aquesta situació és necessari. I que implicava fins i tot possibles responsabilitats en els presidents dels mercats municipals. Per tant, ells en són conscients, entenc que hi havia un cert nerviosisme, hi ha hagut informacions esbiaixades de que se'ls implicava la taxa, de gent que crec que la calculadora no s'acaba de funcionar massa bé dels grups de l'oposició. Aquest dijous hi ha prevista una nova reunió. Tant des de la regidoria com des de la Federació de Paradistes es mostren optimistes de cara a arribar a un acord. Badalona és un dels municipis catalans amb un percentatge més elevat de segregació a les aules, tant a primària com a secundària. Així ho destaca l'informe del síndic de Greuges presentat aquest dimecres sobre les diferències en l'origen, la situació econòmica i sociocultural dels alumnes de Catalunya. Barris com Sant Roc, amb una alta concentració de població immigrada, són claus a l'hora de parlar de segregació escolar a la ciutat. L'informe del síndic indica que caldria desenvolupar més polítiques de discriminació positiva per als centres més desafavorits i fins i tot aconsella tancar les escoles que s'han convertit en guetos si la situació no reverteix. Segons el síndic, Badalona és una de les ciutats on cal incidir més a l'hora d'evitar aquesta situació. 6 noves contractacions, l'augment de diverses jornades laborals i la cobertura de les places vacants són alguns dels acords als que han arribat els treballadors de la neteja de l'Hospital Germans Trias i Pujol amb l'empresa concessionària Clece. D'aquesta manera, el personal ha desconvocat la vaga que tenien prevista pel passat dilluns. Les treballadores 147 actualment denunciaven la progressiva pèrdua de plantilla des de fa 5 anys. 6 noves contractacions i l'augment de diverses jornades laborals són alguns dels acords als quals van arribar dilluns les treballadores del Servei de Neteja de l'Hospital Germans Trias i Pujol i l'empresa concessionària Clece. A més, gràcies a les negociacions, l'empresa s'ha compromès a cobrir en un període màxim de 30 dies les places vacants, ja siguin jubilacions o baixes voluntàries. En aquest sentit, també s'ha acordat retornar 2 dies de festa a aquelles treballadores que durant tot l'any han dut a terme un excés d'hores. Amb aquestes mesures, el recinte hospitalari comptarà diàriament amb una mitjana d'11 treballadores de la neteja. El personal de lunes a domingo que tenía un exceso de horario diferente de jornada al resto de la jornada que hay de lunes a viernes o de turno nocturno, también se le ha condicionado con 2 días más de permiso. Pues a partir de ahora, cualquier vacante que haya en el centro se cubrirá en un plazo máximo de 30 días. Eso genera una seguridad y una estabilidad para todo el mundo. La plantilla, però, segueix denunciant la pèrdua dels drets laborals des de l'any 2008, com ara la jornada laboral de 35 hores, la disminució del cost de les hores extra o el salari de les treballadores mentre estaven de baixa. D'aquesta manera, tot i mostrar la seva satisfacció davant les mesures acordades, seguiran lluitant, diuen, per aconseguir millorar les seves condicions laborals. El proper pas és la signatura oficial d'aquest acord establert entre el comitè d'empresa i Clece. Una reivindicació semblants demana el Sindicat Independent de Correus de Barcelona, que denuncia sobrecàrrega de treball i manca de personal en una de les unitats de distribució ordinària i serveis especials de Badalona, concretament a la ubicada al carrer Jaume Ribó, al barri de Canyadó. Segons diuen, la paqueteria s'acumula i arriba als usuaris amb retard de manera sistemàtica. Acusen l'empresa d'incomplir les lleis de prevenció, repartiment de notificacions i servei postal. Afirmen que les dependències que Correus té al barri de Canyadó de Badalona s'amunteguen paquets per repartir en un termini màxim de 72 hores des del passat 1 de novembre. Un fet que, segons diuen, genera indefensió entre els usuaris pendents de rebre notificacions de caràcter oficial i que està provocat, defensen per la manca de personal.
Fins aquí el resum de l'actualitat. No volem acabar aquesta setmana del programa sense acomiadar-nos del locutor Enrique Romero Cano, locutor d'aquesta casa i que aquesta setmana ens ha deixat. El coneixíem com El Molestoso i va estar al capdavant del programa de Ràdio Ciutat de Badalona El Picadillo des del 1997 i fins al 2012. Amb la seva veu i la seva programació ens acostava no només a la salsa, sinó també als boleros, al soul i al jazz de països com Cuba o Puerto Rico. Serveixi aquest comiat d'homenatge. Ens veiem en 7 dies. Bona setmana.